És una política ambiental molt decidida, molt valenta, molt innovadora, que recull tots els nous conceptes de la gestió ambiental en les entitats sanitàries. Entre els principals punts de la nova política destaca el compromís de fixar objectius ambientals integrats en l'estratègia corporativa per reduir la petjada de carboni, vetllar per la protecció de l'entorn natural, la conservació de la biodiversitat i la incorporació de la natura com a actiu de salut, promoure la contractació pública verda per incentivar la innovació ambiental dels productes i serveis adquirits i prevenir la generació de residus i allargar la vida útil dels materials usats, reaprofitant-los com a recursos per a impulsar l'economia circular. La política ambiental no és més que una declaració d'intencions, és unes línies bàsiques de compromís, que és una base per les noves accions que es vagin fent en matèria de sostenibilitat i de gestió ambiental, que vagin en línia amb aquests compromisos i amb aquestes accions tan innovadores i aquests conceptes tan innovadors.